Què passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts un dia més al nostre meravellós canal de notícies, on analitzarem tota l'actualitat valenciana Íntegrament en valencià. i donem a conèixer totes les últimes notícies d'esta última setmana. Però abans de començar, Doneu-li un bon like si vos agrada este vídeo, subscriviu-vos a este canal i activeu la campaneta de les notificacions per a rebre cada setmana un programa nou. compartiu-lo a tota la gent que li puga interessar totes les notícies sobre València Seguiu-nos en totes les nostres redes socials, Facebook i Instagram. i ajudeu-nos en Patreon per a donar-li respalt a este canal. Mamprenim! Notícia d'última hora. L'Universitat Miquel Hernández promou la salut en Àfrica en un projecte conjunt en la Generalitat Valenciana. L'universitat realitzarà un estudi de salut cardiovascular de Chouque, una zona rural de Moçambic, promovent a més l'integració de la dona. La primera suite flotant del món és valenciana. S'ha votat en Dénia, medix 70 metres i pretén ser reproduïda i venuda a hotels de luxe. El ciclista del reciclatge. Rafa Sánchez, un valencià que recorre Espanya reciclant. Ja ha recorreguts més de 4.000 quilòmetres retirant fem de parcs naturals per a que no acaben en la mar. Tot un exemple d'ecologisme. Ha faltat Fernando Lumbreras, pioner del moviment LGTBI en València, fundador de Lambda i un dels majors lluitadors de la llibertat sexual d'Espanya. S'ha trobat el seu cos en sa casa en signes de violència. De moment se desconeix l'autoria i el motiu de l'agressió. Després d'esta notícia tan roïn, una notícia molt bona. Concert de lo Rap Penat. Esta setmana s'ha celebrat el tradicional concert de Nadal de l'entitat valencianista, que se realitza en el Palau de la Música i en el que se canten tradicionals nadalenques valencianes i cançons populars. Els templaris i la caritat. El pròxim dia 15, l'Ordre Catòlica del Temple, encomienda del Santo Duque de Gandia, arreplegarà aliments i productes d'higiene per als més necessitats. També estaran en la plaça de les Escoles Pies i en el passeig de Germanies promocionant el llibre Águeda, Alma de Acero, els beneficis del qual aniran íntegrament destinats a millorar la vida dels xiquets en càncer. I avui, en la nostra notícia central, Vox destruirà el catalanisme? A quin preu? La formació política se consolida en la comunitat i apunta a ser membre de les Corts. Acusats de ser un partit d'ultradreta, espanyolista i conservador, en València destaquen pel seu recolzament al valencianisme cultural, fins a haver-se convertit de la nit al matí en el seu major punt de referència política. Als seus discursos anticatalanistes se'ls suma una declaració formal de compromís en el valencianisme, el Manifest per l'Identitat Valenciana, en el que, entre altres coses, defèn la denominació històrica de Regne de València, l'utilització oficial de les normes del Puig o el reconeixement de la Real Senyera Valenciana com a bandera única. Un sentiment contradictori si li afegim que és completament contrari a l'autogovern i autonomia valencians, per considerar-los desintegradors de l'unitat d'Espanya, lo que deixaria els valencians sense un govern i lleis pròpies. Vox també destaca pel seu discurs ultranacionalista espanyol, el rechaç al matrimoni homosexual i postures contràries a l'immigració, la llei de memòria històrica o la llei de violència de gènere. Tot això fa replantejar-se com a certs els estereotips dels que el valencianisme ha anat fugint durant anys, com el conegut blavero feixista, lo que dona que pensar en l'impacte social de Vox. I en els deports, l'atleta paralímpic valencià Alejandro Marín fabrica la seva pròpia pròtesis en el campus d'Alcoi. Titulat en Enginyeria Mecànica per la Universitat Politècnica de València, està construint-se la seva pròpia pròtesi per a competir en el Mundial Paralímpic d'Atletisme en Dubai en 2019. Ell ja fou un campió d'Espanya de la modalitat de salt de longitud i subcampió en els 100 metres llisos. En l'oratge, les temperatures se mantenen estables. Sol i núvols en tota la comunitat, excepte en zones de l'interior, on a finals de setmana podrà caure alguna trona. I per acabar, el nostre consell del dia. Estos Nadals consumís productes valencians. Ajuda al teu veí i a la nostra comunitat. Bé, i fins ací les notícies de la setmana. Recordeu donar-li un bon like si vos ha agradat este vídeo. Subscriviu-vos a este canal i activeu la campaneta de les notificacions per a rebre cada setmana un programa nou. Compartiu-lo amb tota la gent que li puga interessar el Regne de València. Seguiu-nos en les nostres redes socials, Facebook i Instagram. I ajudeu-nos en Patreon per a recolzar este canal. Tornem la setmana que ve en més notícies sobre l'actualitat valenciana. Però sobretot, No te baixes del submón.